Bueno, són unes dades extres. És més, de fet, el canvi i el que representa, que no passa informació pura i dura. Com... Acaba de mirar un contra l'Anna, diu, vine a la rosa, dic, no, pues no ho puc creure. L'Anna va passar passat la nota, per casualitat? Sí, vale, sí, però bueno, la nota és tres coses, no? Ah, vale. Que les vaig demanar, sí. Perquè, si les hagués tingut, les hagués afegit. Sí, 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 sí. I pues dic, si surten camuflats amb el cas poneros, i no es veu res. Dic, poneros guapos, eh? Aquí hi ha la demarcació, sí, que no la teníem en origen, si no les hagués, sí, col·locat a la nota de premsa, clar, que després els hi expliquem. Que els hi... Jo penso com nosaltres identifiquem les instal·lacions amb DNI, no? I en aquest cas les xarxes de baixa són de la instal·lació. Quants quilòmetres o quants metres per tallar amb una altra? Clar, comença a Vallmòria, cada fora i no ho saps. No podem... Amb la tecnologia actual no ho podem saber. Espera, que no sé. No, perquè no tenen dos específics. No, no sé, no han vingut, ja arribaran, eh? Que els que no han vingut, no, no, ja està, si... Llavors no n'hi ha tot el que els quals. No, és que llavors, el que és el que explica és que el suport, perquè no caigui per tensions mecàniques, deixen el cable existent fins que no tenen el nou. No, és de tele, ara és de tele. No, perquè fiquem de clar. Se'n va. Quanta gent hi ha treballant avui aquí? Un mitja dotzena. I bueno, això sentes a tornar a comentar.